Perfect. Remember, right foot on that side. So put this foot higher on that side. There we go. Yes. And then right foot up again. Vas bé? Sí, més o menys. Més o menys. Un recorregut normal i un altre que és l'Adventure. I nosaltres, com que som així, hem agafat aquest segon tour. No ho tenim clar. Que passes per llocs estretets, que a la nostra edat ja no caldria, però bueno. Aquest matí ens hem menjat una hamburguesa d'estruç. I us podem dir que és una carn excel·lent. I avui també dinem una cosa molt especial. No us penseu que això és un entrepà de qualsevol cosa. És un entrepà de kudu. És un herbívor. És aquell herbívor tan guapo que té aquelles banyes així que en forma d'espiral que ens agrada tant. Que és molt bonic. I aquest home ens ha dit, va, proveu això per primera vegada a la vostra vida, que és kudu. I és veritat, no n'havíem menjat. Anem a provar-ho. És el kebab africà. Anem a dinar. Està molt bo. Té molt de gust A les espècies que li posen. Però està bo, boníssim. Se'ns està fent de nit, estem buscant lloc d'allotjament i no el trobem. I al Google Maps no apareix el càmping que hi ha d'haver. Hem de travessar el riu, però no sabem si hi ha un ferri o què, perquè no veiem exactament com s'ha de fer això. És una mica incògnita. Bueno, ja si no arribem, doncs dormirem al ras. Doncs senyors, acabem de triomfar, perquè sembla ser que hi ha un servei gratuït que ens travessa aquest riu. Us l'ensenyo. Aquí tenim el riu. Ara esperem que vingui cap aquí per poder travessar. Ja anem cap a l'altra vorera. Travessar, ens n'anem cap al nostre allotjament de camp. Ens han dit que és un lloc molt xulo. A veure què tal, no? Ja ho veurem. Ple d'animals i no sé què. Jo què sé, això de Sud-àfrica és tota una sorpresa constant i molt bonic. Però és que nosaltres veníem sense cap esperança, com sempre, i a més que tothom ens havia dit que si era tan perillós i que... Res, no us cregueu res. Problemes i... No feu cas de les notícies, No fem cas de res. No feu cas. Finalment hem pogut trobar un càmping. Ha estat molt difícil perquè no posava cap rètol, només teníem les coordenades. Ja us he dit que el Google no existia. Hi havia una porta i l'hem obert i hem seguit. I mira, al final, què dius, tio? Si tens un allotjament on allotges gent, posa un rètol. I ja ho hem trobat. I ara ens n'anem a la reserva de Hood.
Ja som a la reserva natural de Hub, un lloc que és perfecte per veure les balenes australs, perquè és on conflueixen les aigües fredes de l'Atlàntic amb les aigües calentes del Índic, i és on venen les balenes a criar i a cuidar els primers mesos de les seves cries. Superbonic, molt xulo, però el més important que heu de saber és que hi ha molt poqueta gent i que nosaltres estem fent Sud-àfrica des de mitjans de juliol fins a mitjans de setembre i no hi ha pràcticament ningú. És un destí ideal, perquè sí que és veritat que és hivern, però tampoc fa un fred que pela. Estem veient, ara sí, les balenes, però amb la càmera GoPro no m'arriba. Espero que la Noé li hagin sortit unes fotos xules perquè ho veieu. De totes formes, fot una ventada de por. Estem pràcticament al cap d'Agulles i us ho ensenyarem d'aquí una estona. Ens estan dirigint cap al Cap d'Agulles. El punt més austral, és a dir, més al sud de tot el continent africà. Ja no podem anar més Ja no avall. podem anar més avall. Fot una ventada del 15. Com diu un amic nostre, potser ens mullarem. Ja és un lloc que de normal ja fa molt de vent, però és que avui és tremendo. No sé ni si no serà perillós. Sembla una xuminada i... I ho és. ho és. Sí. Estem a puntíssim d'arribar. Només al sud que podíem arribar. Exacte. No és el final del viatge, No, però és un punt estratègic. la nostra idea, ja sabeu, era donar el tomb, però per temes de guerres i problemes en països com Etiòpia, com Sudan, hem hagut de fer una mica de canvi sobre la marxa i llavors una vegada hem arribat a l'Àfrica Central ha sigut anar fins al est, arribar fins a Sud-àfrica, donar un tomb per tota aquesta Àfrica, tornant a Namíbia i acabar el nostre viatge de la manera més brutal, que és veient les Victoria Falls, que ja ho vam veure fa 20 anys i segueixen estant allí igual que hi eren. La primera vegada que els vam veure estàvem enfadats. Hòstia, sí. És un dels cabrejos més grans que hem agafat a la nostra vida. El vam agafar a Victoria Falls fa 20 anys. Tenim un record Bueno, llavors no hi havia vídeos i totes aquestes coses. Exacte, sí. Però... Els tornem a visitar. Bueno, va, a veure, on està el... Ah, ja ho veig. Ja veig El punt. el punt exacte. Madre mia, us ensenyo una mica. Aquí tenim com una mena de plaça, la plaça major del sud de l'Àfrica. Si ho veieu, això és l'Àfrica. Ensenya'ls on som. Aquí. Ho hem fet tot. I ara, perquè veieu que aquí, en aquest punt, clar, és tan sumament turístic, que sí que hi ha turistes. Sí que n'hi ha. Us l'ensenyo. Ja hi som. Aquí a Sud-àfrica hi ha una empresa que es diu Sun Parks, que és la que té tot el Kruger i totes les coses, que si compres la Wildcard, aquesta que us indiquem aquí, et surt molt bé de preu i realment fan les coses bastant boniques. Tot i ser molt turístic, realment fan les coses boniques, amb bon gust, Climatitzades amb l'ambient. no invasives. Sí. Estem anant ràpid perquè ara no hi ha ningú. Ràpid! Ara sí que hem arribat al punt més austral del nostre viatge. Vinga, us estimem molt. Està aquí mateix, eh? Ui, són dos, no? Sí. Ara ha sortit l'aleta. Sí.
No sé si l'he gravat, Estem veient les nostres últimes balenes. Aquí, en aquesta ruta, hi ha un munt de punts on pots parar i veure les balenes, perquè com que ara estan en aquesta època, que és des del maig fins al novembre, venen aquí a criar. No veiem com salten, però sí que veiem com surten i s'esfonsen, els hi surt l'aleta, no massa més. Ara anem a veure pingüins. Després d'això ens anem cap a Cape Town. Tenim 4 dies amb una feinada de por, perquè Cape Town sembla ser que té moltíssimes coses per fer. Se'ns acaba el temps i volem aprofitar. I aquí els teniu. Ja som a Ciutat del Cap i estem a Bo Karam i és un barri de gent que va venir des de la Índia, des d'Indonèsia, des de Sri Lanka i des de Malàsia. De fet, es deia el barri Malayu o Malai, no sé com se diu. Aquesta gent no són negres, els hi diuen gent de color. Quan hi va haver el tema de l'apartheid, no la van desallotjar, com altres zones. I no els van desallotjar perquè no els hi va donar la gana, no com van fer amb els gent negra, que sí que els van fer fora de tota aquesta zona de la ciutat i els van portar cap als extrarradis. Les cases de colors, en un primer moment, totes eren de color blanc, perquè eren cases d'hostes, majoritàriament. Però, quan es va acabar l'apartheid, com a símbol de llibertat, van voler pintar totes les cases de colorins i ara s'ha convertit en un barri amb tot de casetes pintades de colors diferents i a més hi ha una oferta gastronòmica molt guapa, és una zona molt tranquil·la, no hi ha delinqüència i per això és tan turístic, perquè si passegeu per Cape Town veureu molta gent demanant pels carrers. Cada dia no fa por, però de nit no em faria cap gràcia. Aquí és una zona de Cape Town on hi ha una comunitat índia, de Sri Lanka, de Malàsia. Hi ha un munt de llocs i fan aquest tipus de menjars diferents que ara us ensenyaré. I t'ho fan al moment. Us ensenyo el plat que em fotré avui. Us he de dir que estic disfrutant cosa bàrbara. Això té com a patata, té pollastre, té ceba i té formatge. Increïble, m'està agradant moltíssim. I la Noé ha demanat un falafel que crec que estarà boníssim també. El plat de la Noé, pita, falafel... Hummus i l'amanida. Uau! Tinc molta gana. Un consell gratis, si veniu a aquest lloc, pugeu a la part de dalt, al pis superior, perquè a baix hi ha un merder de l'hòstia i en canvi aquí està super tranquil i està tot molt més net. Hem vingut a veure una de les atraccions turístiques d'aquí de Cape Town, que és el Botanical Garden de Kirstenbosch. És un lloc increïblement gran, ens ha costat 230 rands per persona, és a dir, 12 euros. Ens sembla una animalada. Ara us direm si val la pena o no val la pena. Aquesta
És la planta nacional d'aquí de Sud-àfrica. És la protea. Mireu quina mida que té, i aquesta no és de les més grosses, eh? Finalment, creiem que ha valgut la pena, encara que ho trobem una mica car. Però és bonic, moltes flors i unes explicacions, i ben conservat, molt xulo. Bon dia! Bon dia! Avui estem pujant des de Ciutat del Cap cap a la zona del Cap de Bona Esperança, que va descobrir un navegant portuguès al segle XV que buscava una ruta entre l'oceà Atlàntic i l'oceà Índic, un tal senyor Díaz. Doncs avui en la nostra ruta cap al Cap de Bona Esperança hem parat una estoneta a veure aquesta colònia de pingüins que estan en perill d'extinció. Ja som al Cap de Bona Esperança. Aquí ho tenim. Què tal, fa fred? Fa fred, fa vent, però no és terrible. I ara on anem? A pujar aquella muntanya. Molt bé, ànimos! El més important, recordeu de fer-vos la wildcard perquè aquesta entrada costa 20 paus per persona. Els pingüins, 7 per persona. Sí, 7 o 8. Calado National Park, 30 euros per persona. Aviat Es desferma. és molt car aquesta zona de l'Àfrica. Molt, molt i molt cara. Anem a fer a l'Scenic Walk. Come on. Come on. L'Scenic Point. L'aigua està super cristal·lina i fa molt bona mar. I ara ens n'anem fins allà dalt. Us hem dit un munt de dies que no hi havia gent enlloc. Doncs aquí, al Cap de Bona Esperança. Això està ple a vessar. I una cosa, per pujar amb el funicular són 100 pavos, encara que portis la wildcard. Però es pot pujar caminant. Ara estem intentant arribar al far nou. Van haver de fer un altre far més avall perquè els vaixells poguessin veure i no empotrar-se contra el Cap de Bona Esperança. Fem una mica la cabra perquè això està una mica així, d'aquella manera. Però com que aquí tot és... Sota el teu propi risc, doncs vinga. Llavors no passa res. Si cau, que sàpigues que l'empresa els pagaran... Hem intentat arribar a aquell faro, però no ha estat possible perquè hi ha una porta tancada i havíem de saltar i el penya-segat al costat, que et mata segur. Llavors hem cregut que no calia. Molt bé. Tornant de veure el Cap de Bona Esperança, us aconsellem que torneu per The Chapman Peak, una carretera amb unes vistes impressionants com aquesta platja de sorra blanca, i et cobren 64 rands per travessar-la, però creiem que val la pena.
cràter espectacular. Ens hem apropat fins a la Signal Mountain, on hi ha unes vistes espectaculars de tota la ciutat del Cap. Aquí al darrere meu tenim la Table Mountain i aquí baix teniu de colorins Bull Cap i al seu darrere hi ha el districte financer. I més a l'esquerra tenim el que és el Waterfront, que és la zona comercial més gran de Ciutat del Cap. I aquest és l'estadi on el Barça va guanyar el Mundial de Sud-àfrica. Bueno, era Espanya, però... Va ser el Barça. Xavi, Iniesta, Puyol i tota la penya. I per acabar la nostra visita aquí a Cape Town hem vingut al Waterfront. Hi ha una nòria, hi ha un munt de catamarans on pots fer viatgets i hi ha un centre comercial que es diu Victoria i Alfred i és un centre comercial enorme, però els preus estan desorbitats. Si voleu comprar a un preu molt millor, aneu a qualsevol ciutat que no sigui Cape Town. Amb aquesta aventura de carrosines hem començat a sentir un soroll al darrere. I què era? Hosti, però és que però esto què és? Però és que s'ha destrossat. S'ha destrossat, o sigui, no és que haguem rebentat, és que l'hem trencat. Bueno, vinga. És veritat, la població pobra és pràcticament del 100% negra a tota Sud-àfrica. Però també hem constatat que cada vegada hi ha una part de població negra que està més integrada en la classe mitjana. No només gent de raça negra, sinó gent de la Índia, del Malàisia... I això ho estem veient a tota Sud-àfrica. És que heu de pensar que només fa 30 anys que no existeix l'apartheid.